Bon dia a tothom. Gràcies a la Confederació de Veïns de Catalunya per convidar els ens locals, que són els més propers al ciutadà, compartint aquí 4 ajuntaments aquesta taula i bàsicament refermar-nos en el que van aprovar amb els nostres plens. Nosaltres van aprovar una moció en relació i totalment contrària a la privatització d'un ens públic, en aquest cas d'Aigües ter Llobregat, i encara es mantenim. Deia el Giró abans fa un moment que n'hi ha una llei, que és aquesta llei, la llei òmnibus, que jo crec que s'hauria de canviar, perquè aquest govern, que és el govern dels millors, està demostrant que possiblement quan s'explica que són aquests dels millors, doncs sí, parlen dels millors d'una minoria i ofeguen, per dir-ho d'alguna manera, o poden ofegar a l'immensa majoria d'aquesta població. Que parlem, donat d'Aigües ter Llobregat, del voltant de 4,5 milions de persones, que és el servei que dona aquesta empresa actualment, en qualitat i en quantitat. I això està garantit actualment. Nosaltres no estem d'acord amb una privatització d'una empresa pública, creiem que és un error, és una empresa que és rentable, que fa fins i tot actuacions que no li pertoquen, com podria ser la planta desalinitzadora del Prat, que això ho hauria fet l'ACA, l'Agència Catalana de l'Aigua, és una responsabilitat d'àmbit de país i no d'àmbit del TEI, i per tant jo crec que s'han carregat en les seves comptes. Jo potser fins i tot pensant allò molt malament que ha sigut de manera intencionada per situar a una empresa que és viable i és rentable en una situació puntual de dèficit en quant en relació a inversió produïda per aquesta àrea. Nosaltres creiem que quan entra una empresa privada a gestionar un bé fonamental per al desenvolupament humà i de l'economia, i quan se parla de beneficis i se parla de dividendos, doncs entrem en un perill, i és que tant la qualitat com la quantitat tingui veritables problemes. I hi ha gent que no pugui pagar aquest increment que es calculava en relació a el que podria ser aquesta privatització. Nosaltres, a la moció que vam presentar al nostre Ajuntament i que va ser aprovada per la majoria dels grups polítics, i evidentment amb l'excepció de Convergència i Unió i el Partit Popular, que no van votar a favor, però la resta sí que van votar a favor, deien amb aquesta moció que l'increment es podria produir fins i tot d'un 300% en relació a el que paguen actualment els ciutadans i les ciutadanes d'aquest país en relació al tema de l'aigua. I una cosa, nosaltres, i aquí parlo com a Ajuntament, i evidentment quan un parla com a Ajuntament parla de la majoria, però s'ha produït, em sembla que va ser ahir, una aprovació a l'àrea metropolitana en relació al sí o no d'aquesta privatització, i la veritat és que n'hi ha una certa contradicció entre el que s'aprova en un ajuntament i després el que s'aprova amb els òrgans de govern de l'àrea metropolitana, i amb això estem una mica decepcionats per aquest canvi en relació amb algun grup que n'hi ha a l'Ajuntament majoritari que sí a l'àrea metropolitana ha votat a favor de la privatització d'Aigües ter Llobregat. I evidentment nosaltres, que som una part de l'Ajuntament, es mantenim fermes i la nostra representació a l'àrea metropolitana ha votat amb coherència i ha votat, evidentment, en contra d'aquesta privatització. Per una altra part, i jo no vull ni molt menys estendre molt, però en tot cas, partint d'un patrimoni que sembla que té Aigües ter Llobregat de 900 milions d'euros. Aquest és el patrimoni d'Aigües ter Llobregat. És un patrimoni que han pagat els ciutadans i les ciutadanes, els ajuntaments, amb els seus impostos. Ho deia abans ell, no? És a dir, això de socialitzar les pèrdues i quan parlem de beneficis o de guanys, això ja és una altra cosa i evidentment ja ho parlarem amb la Junta d'accionistes, etc. Creiem que és un error. És un error i jo m'atreviria a dir una estafa. Jo crec que és una mica també l'antesala d'altres coses. No només és això. Hem vist l'euro per recepta i hem vist que n'hi ha un model que s'està imposant. Aquesta part d'Europa, aquesta quimera que es diu Europa, perquè quan vas a França, sembla que Aigües de França és una empresa pública que funciona. Que funciona. O sigui, no lo públic és sinònim de no funciona,
si es treballa bé, si s'està a sobre, si se fa el que s'ha de fer, pot ser rentable i, per tant, revertir amb la societat, que és allò que s'hauria de fer. Per tant, nosaltres veiem que es privatitza inversions que s'han fet a través d'impostos, a través de quotes que han pagat als ens locals, als ajuntaments, al TEL, i per tant, evidentment, aquesta cosa no la compartim. Ja me lo tenia apuntat, doncs, com una puntualització en relació amb aquest patrimoni que té Gualta de Llobregat. Jo crec que la tasca que ha fet i fins i tot les tasques que quedaven per fer, com era l'injust trasbàs que n'hi ha del Ter a l'àrea metropolitana de Barcelona, que se volia revertir i, per tant, que el cabal hídric del Ter millorés i, per tant, la seva qualitat sigués millor, doncs jo dubto molt que amb una empresa privada es faci. I, evidentment, aquí n'hi ha una dessaladora que es va fer al Prat de Llobregat, que va comportar una inversió important, va ser en una època de sequera, si no m'equivoco, extrema, que va estar el que va poder significar fins i tot el que mai havia passat a l'àrea metropolitana, que és tall d'aigua, amb el que això comportava. I això va fer a través d'una empresa pública, i bé, jo crec que són unes instal·lacions que cal la pena visitar-les per mirar exactament, quan parlem de tecnologia punta. Una altra cosa que m'oblidava, nosaltres a la moció també vam contemplar que aquesta empresa, no sé si va ser l'any passat o l'altre, li van donar el segon premi mundial en quant a eficiència i en quant a qualitat i quantitat en relació al tema de l'aigua. Per tant, jo crec que té etiqueta d'excel·lent com a empresa pública o expública que gestionava un recurs tan important com era el tema de l'aigua. Jo acabo aquí. Aquesta és la nostra percepció des del nostre Ajuntament, des de Sant Adrià del Besòs.